sexto. Pues ara, bueno, vos coneixeu. Hi ha gent que no són audiències que és per conèixer un altre lloc d'escat, però... Bueno, amigo. Què tal? Molt bé. Feines, no? Moltes feines. N'hi ha moltes. N'hi ha moltes. Sí, bueno, jo crec que... També si som a l'any costat. Enfocant cada una d'elles a segments específics. Més detall a què consisteix i com se durà a terme aquest pla d'acció promocional previst per l'any 2015. I recordar que, a més, doncs, aquest és el tercer any consecutiu on la conselleria no improvisa, on la conselleria presenta un pla d'acció abans de començar un any natural i que, per tant, permet a totes les administracions i a tot el sector privat que se puguin organitzar, que se puguin coordinar i que puguin planificar tot, també tots els seus esforços. 1981 desenvolupa SUNAT garantint els drets des dels que tenen qualsevol tipus de discapacitat física, psíquica o sensorial. No hem d'oblidar que tots tenim dret a no ser discriminats. No hem d'oblidar que tots tenim dret a no ser discriminats, a estar integrats a la societat i a rebre... ...en discapacitat de la nostra comunitat els verdaders protagonistes en aquesta cambra. I nosaltres. Hacer supercarreras, ¿eh? ¿Y te cansas o no te cansas? Un poquito, pero muy poquito. Estupendamente. Pero decíamos la comida, que si la comida ha sido buena, ha habido más que buena comida, mejor compañía. Y es la que hemos podido disfrutar cada uno en nuestras pequeñas mesas donde nos hemos podido pues, sentar a comentar alguna cosa, a ver cómo van las cosas en Cantabria, por ejemplo. La que sí.